La relació meva amb l'Emili Miró tinc la sensació que és de tota la vida, perquè jo ja sent un jove, un noi, vet aquí que per la relació familiar que hi havia entre la família català i l'Emili Miró, és clar, l'Emili Miró venia per les festes majors, llavors jo vivia a Barcelona a casa nostra, ens trobàvem a les places castelleres quan jo acompanyava mon pare sent un xiquet, i vet aquí que, esclar, jo l'Emili Miró l'havia conegut ja dic de sempre, tota la vida. A més, es donava una circumstància afegida, que és que quan ell va publicar el llibre Història dels Castellers als nens del Vendrell l'any 1961 com un crit de reclamar atenció amb els castells que s'estaven envellint i s'estaven estancant, l'editorial que el va publicar va ser l'editorial del Mau, és a dir, jo encara no havia nascut llavors, però el meu avi per part de mare i amb el meu pare, vet aquí que van intervenir perquè el llibre sortís. Per tant, a part d'aquesta relació familiar prèvia, també hi havia una edició, una relació en funció de l'editorial. Per tant, ja partem d'aquesta base que jo havia conviscut amb l'Emili Miró des del primer moment. Aleshores, quan vaig començar a seguir els castells, amb l'Emili Miró el vaig veure com la persona que sempre tenia un punt per encoratjar, per animar, per exigir una prosperitat, un progrés casteller, i és allò que em va encaterinar. De fet, si em vaig fer dels Castellers de Terrassa quan vaig decidir fer castells va ser perquè l'Emili Miró era de la colla. Jo tenia altra relació amb altres colles, però el fet de veure una persona que fos un referent tan clar, tan diàfan, en un moment concret, que és aquests anys 79, 80, 81, també una mica abans, vet aquí que això és el que em va impulsar a agafar la camisa blau turquesa. Recordo moments extraordinaris, anècdotes viscudes, moments compartits amb l'Emili Miró. En diré uns quants. Per exemple, l'octubre del 77, quan es va fer a Santes Creus la trobada castellera entre totes les colles castelleres amb motiu de la clausura de l'àmbit de l'antropologia i folklore del Congrés de Cultura Catalana, es va aconseguir reunir totes les colles castelleres a Santes Creus. Això era un fet inèdit perquè durant els 10 anys anteriors mai no havien arribat a coincidir perquè la rivalitat entre la colla vella dels Xiquets de Valls i els nens del Vendrell imposava unes distàncies que l'Emili va intentar de superar. I, de fet, si es va fer Santes Creus, és a dir, a l'Alt Camp, però no a la ciutat de Valls, va ser en part per buscar una solució transitòria de compromís entre tot i afavorir també la importància dels nens del Vendrell, i ell, com a membre que llavors era dels nens del Vendrell, va ser, o de la trajectòria vendrellenca de 50 anys de la família Miró als Castells i anteriorment com els Xiquets de Valls, vet aquí que això va ser que l'escollissin amb ell com la persona per representar totes les colles. Doncs bé, a l'acabar l'actuació va reunir uns quants amics, entre ells mon pare, i va ser aquell dia que ell va expressar aquella frase: en un dia de castells no es pot veure cap cara trista. Cap cara trista tenia una doble funció, pròpiament castellera per l'alegria que representava de trobar totes les colles juntes, però també el fet de que aquella setmana havia enterrat la seva dona i no ho va comunicar ni als seus amics, que per tant no van poder assistir a l'enterrament, per no posar la jornada castellera un moment de tristor, sinó d'alegria. I vaig tenir la sort d'acompanyar amb mon pare ser una d'aquelles 7-8 persones. Penseu que entre aquelles 7-8 persones hi havia periodistes com el Joan Gala, com l'Eloi Miralles, com l'Isidre Virgili, com el Llorenç d'Altafulla, gent com el Crossa, el Jaume Casanovas Crossa, gent que havien, sent molt joves, començat a parlar de castells als diaris, com el mateix Emili Miró havia fet als anys 30 i als anys 50. És a dir, aquest punt de ser casteller, però al mateix temps de parlar de castells a través dels llibres, a través d'articles dels diaris, donava una projecció a la personalitat de l'Emili Miró. Llavors, encara no amb 80 anys, extraordinària. Era un home gran, però amb una vitalitat extraordinària. Aquesta vitalitat la sabia transmetre. La sabia transmetre amb la diada de Santes Creus que he explicat, però la sabia transmetre amb 80 i tants anys, agafant els enxanetes i els aixecadors i fumant un calbot per animar-los amb una paraula de coratge, i això també ho transmetia a l'assaig quotidianament.
amb un caramel que els hi regalava, aleshores doncs, era una forma de tenir-los en consideració, i la gent, la canalla i la gent gran i els que eren més joves, no només el respectàvem, sinó que l'escoltàvem amb molta atenció, i és quan se'ns posa la pell de gallina recordant-lo per aquesta transmissió d'una forma d'entendre els castells que està en la reflexió i està en l'acció. Un altre element que com a castellers de Terrassa hauríem de posar molt en valor és quan l'any 1981 la primera trobada castellera amb motiu de les festes de la Candela, que són els anys acabats amb U, vet aquí l'any 81 a l'Ajuntament de Valls qui va fer el predicot, l'explicació, qui va parlar en nom de totes les colles castelleres, sabeu qui va ser? L'Emili Miró, i sabeu quina camisa portava llavors? Portava la camisa blau turquesa amb l'escut dels castellers de Terrassa. I això li hem de donar molta importància, perquè a través de l'Emili Miró es va fer la representació d'allò que es va tornar a poder agrupar totes les colles. Això era important també perquè l'Emili Miró representava l'essència castellera en termes de rivalitat, però també la visió moderna dels castells en visió de germanor. Ell era com el Fèlix Cosina de Vilafranca o el Pere Català, mon pare de Valls, eren persones que, a més de defensar molt els castells i les colles, ell activament, també projectaven, promocionaven una visió dels castells on hi hagués més comunió entre totes les colles. Per això era sempre dels darrers a tancar plaça, dels primers a arribar i dels últims a sortir-ne. Això fins molt endavant. Des d'aquest punt de vista, clar, l'Emili Miró connecta amb diversos àmbits. I també vaig viure una anècdota que era el dia que jo feia 11 anys, i me'n recordo com si fos ahir, el 12 d'octubre del 1973, Vilafranca del Penedès, camp de futbol, concurs de mobles que és a Vilafranca. Actuen totes les colles, menys els nens del Vendrell, que estan convocats a actuar al Vendrell. I l'Emili Miró se'n anirà al Vendrell, és la seva colla. Doncs bé, ell agafa des de Terrassa algun tren abans, baixa a Vilafranca, 10 del matí, quarts d'11 del matí, va al camp de futbol, saluda totes les colles i, escolteu, jo em dec a la meva colla, que són els nens del Vendrell, i ara tornaré a agafar un tren i m'aniré al Vendrell a defensar els castells que fa la meva colla. Però jo, el meu esperit també és aquí, perquè és on hi ha l'esperit casteller de totes les colles. I això és una cosa que a mi em va marcar per tota la vida, és a dir, fins a quin punt hem de defensar extraordinàriament la colla pròpia, però fins a quin punt també hem de saber compartir aquesta visió amb una dels castells en general, perquè ell volia dignificar amb els castells. Pensem que els castells eren entesos fa 50-100 anys com les persones que fan barrila, que van amb els peus bruts, que beuen, que no dormen a casa, etc. I ell va lluitar a mort per dignificar els castells. Per tant, alguna de les qüestions que atribuïm a l'Emili Miró va en aquest sentit. Tot el que es pugui tenir, dignificar els castells, serveix, perquè a Terrassa va ajudar molt perquè els castells de festa major fossin sempre l'element principal de la festa major, fins i tot quan no hi havia colles castelleres. El mateix any 79, que després sortirà l'altra colla, la primera colla de Terrassa, els Minyons de Terrassa, vet aquí que es fan castells al migdia de diumenge. Però així mateix passarà quan als anys 50 farà que vinguin els nens del Vendrell, o quan procurarà que vinguin abans ell com a relacions públiques de les colles vendrellenques, perquè també ell havia format part dels Mirons de la colla familiar del Vendrell. Per tant, la personalitat de l'Emili Miró és una personalitat que fa que creixin les persones que estan al seu voltant, que s'afermin en les conviccions castelleres, que vegin en els castells una forma de vida i una forma de ser útil al conjunt, amb totes les rivalitats o personalismes que puguin saber-ho, sabent-los integrar en una causa major, que és la causa dels castells i la causa de la pròpia colla. L'Emili Miró és un personatge bàsic en la història dels castells perquè fa de baula entre un moment, que és el moment anterior a la Guerra Civil, als anys 20, el 26 van néixer els nens del Vendrell, per tant, ara farà 100 anys que
van néixer colles castelleres que no fossin a Valls d'una forma reglada, moderna, per entendre'ns, i els castells nous. Anar a la plaça, compartir plaça, saber parlar amb les altres colles, buscar punts de contacte. Això ho vam aprendre de l'Emili Miró. La pregunta és, ho vam aprendre prou bé? Ho sabem prou bé la importància que té l'Emili Miró pels castells i per la colla pròpia? Sabem que va fer aquest paper de baula i que els castells en podem parlar a plaça i amb les altres colles, en podem parlar als diaris i reflexionar i al mateix temps mantenir una actitud activa en els assajos i defensant la colla pròpia. Tot això, aquest punt de baula, aquest punt de contacte és el que jo destacaria de l'Emili Miró. Algunes anècdotes que em va tocar viure amb l'Emili Miró són personals també. Recordo, per exemple, quan sent jo Relacions Públiques dels Castellers de Terrassa l'any 1987, el dia de la Mercè, 24 de setembre, dinar de festa major després dels castells a Barcelona i l'Emili ve a casa. Jo tenia llavors, què doncs, l'any 87, 24 anys, a Relacions Públiques de la colla, i truca a casa, llavors no hi havia mòbils, el fixa, l'Eloi Miralles, Relacions Públiques dels Castellers de Vilafranca. Rafael, estem preparant d'actuar l'1 de novembre, perquè volem fer una diada per Tots Sants. La primera diada per Tots Sants amb castells. I en lloc d'anar només al cementiri vam fer castells a plaça. I voldríem que vinguéssiu. Els castellers de Terrassa voldríeu que vinguéssiu. I jo dic, doncs escolta'm, ja et respondré de seguida, ho parlem i et contestaré tan aviat com pugui. Quedem així, torno a taula, perquè això era l'hora de dinar, l'Emili Miró a taula, i diu, Rafael, ja li deus haver dit que sí, no? Ja els estàs dient que sí, vinga, torna-li, digue-li que sí. Ell era el president i no va caldre cap reunió de junta i de tècnica. Si teníem l'edat lliure i hi havia la possibilitat d'anar a Vilafranca per fer els castells, digue-li, i no només això, digue-li que hi anirem i que farem el castell de 8. I efectivament, de seguida vaig trucar, les ordres són ordres, i vam anar i vam carregar el primer 4 de 8. Castellers de Vilafranca va carregar el seu primer 4-9, nosaltres vam carregar el primer 4-8 i, si mal no recordo, Castellers de Castelldefels va carregar el seu primer 4-7. Tenia 87 anys l'home, que havia nascut el 23 de gener del 1980, i amb 87 anys l'energia acumulada de tots els temps la va transmetre amb una revolada, dient, escolta'm, és clar que sí que hi hem d'anar, i a més anem a fer el castell. Jo no era pas el cap de colla, era el president, però vivia els castells amb una intensitat que la transmetia d'aquesta manera. És com la vaig veure jo i com la vaig viure, puc explicar en aquesta ocasió.